Et costa motivar els teus alumnes? Busques noves maneres de fer les classes més emocionants? Imagina transformar l'aula en una experiència immersiva, on els teus alumnes es converteixen en protagonistes, resolen enigmes i treballen junts per superar reptes. Tot això mentre aprenen. Amb el curs Jocs a l'estil Escape Room, eines digitals per a promoure l'aprenentatge lúdic que posem en marxa des del Ceptive Steam, podràs fer-ho realitat. En aquesta formació aprendràs a crear activitats interactives utilitzant eines digitals accessibles i senzilles. De la mà d'altres docents experimentats, et guiarem pas a pas perquè puguis dissenyar el teu propi joc d'estil escape room educatiu. A més, descobriràs com adaptar aquestes dinàmiques a qualsevol assignatura i nivell educatiu, fomentant així la creativitat, la col·laboració i el pensament crític dels teus alumnes. No es tracta només de jugar, es tracta d'aprendre mentre es juga. El joc d'estil Escape Room converteix l'aula en un entorn interactiu on els alumnes es diverteixen mentre desenvolupen habilitats clau com la resolució de problemes i el treball en equip. El curs està dividit en 4 mòduls on aprendràs, pas a pas, com portar l'experiència dels jocs d'estil Escape Room a la teva aula. En el primer mòdul, Introducció al concepte d'escape room educatiu, coneixeràs les diferents tipologies de jocs d'estil escape room, els beneficis educatius d'aquest tipus de jocs i com aquests poden transformar l'aprenentatge. Al mòdul 2, Planificació i disseny del projecte, aprendràs a seleccionar les eines digitals més adequades, com ara de Genially o Google Forms, per dissenyar jocs d'estil escape room. També aprendràs a crear un fil conductor basat en una història, personatges i reptes basats en objectius educatius concrets. En el mòdul 3, Implementació a l'aula del joc d'estil escape room educatiu, aprendràs a aplicar el joc d'estil escape room creat a l'aula, gestionant el temps, l'organització dels alumnes i assegurant-te que tots participin de manera activa. Finalment, en el mòdul 4, Avaluació i retroacció, aprendràs a mesurar l'impacte del joc en el procés d'aprenentatge i a oferir una retroacció constructiva als alumnes per millorar el seu rendiment. El curs es du a terme a través de la plataforma Moodle, amb el suport d'un formador que et guiarà en tot moment. Comptaràs també amb 4 videoconferències i activitats en línia, on podràs interactuar amb altres docents i reflexionar sobre el procés d'ensenyament i aprenentatge. Un dels grans avantatges del curs és la seva orientació pràctica. Aprendràs eines que podràs aplicar directament a la teva aula. Les activitats obligatòries del curs estan pensades perquè les puguis transferir a la teva pràctica docent amb criteris pedagògics sòlids, sempre adaptats al teu grup d'alumnes. Comença avui a transformar la teva aula. Amb totes aquestes eines pràctiques i el suport continuat, podràs portar la teva aula a un nou nivell d'innovació i creativitat. Vols revolucionar les teves classes? Vols que els teus alumnes no només aprenguin, sinó que gaudeixin del procés com mai? Doncs inscriu-te i transforma la teva manera d'ensenyar. Els teus alumnes es convertiran en herois de la seva pròpia aventura educativa i tu en el mestre que els guiarà cap a l'èxit. Recorda, no és només un curs, és l'inici d'una nova manera de viure el procés d'ensenyament i aprenentatge. No t'ho pensis, comença ara i comença el teu camí cap a una educació lúdica i transformadora. T'hi esperem.